Bé, i avui tenim molt de convidats, tot és important i tampoc volem fer esperar la gent que mos ve a veure perquè és un plaer tenir gent com la que tenim en el programa d'avui. I el nostre proper convidat és en Sebastià Marí. Sí, bon dia. Bon dia. Escritor novell. Escritor novell, això mateix. És la teva primera novel·la. Efectivament, és la meva primera novel·la. La novel·la es diu Na Lorena i l'inventor de palabras. Això mateix. Un nom llarg, però que va sortir la primera, aquest nom. Sí? Sí. I la novel·la també va sortir la primera? No, la novel·la... Per ser la primera novel·la... Per ser la primera novel·la, les primeres 50 pàgines van sortir aviat, però després l'altra ja va costar bastant més. No? Novel·la negra. Sí, la novel·la negra, el que... de fet, l'editorial Milenio l'ha inclòs dins la col·lecció Marrajo, que és de novel·la negra, que hi ha d'un 14 títols, l'editorial Milenio és de Lleida, no? I no és una novel·la, diguéssim, negra convencional, diguéssim, com els cànons, diguem, podria ser una novel·la gris marengo, una cosa així, per dir alguna cosa, no? Però quan se diu novel·la negra és d'intriga, Sí. d'assassinat, de... Sí, no? sí. El personatge... Morts n'hi ha qualcun, però assassinats no n'hi ha. Però, Bé, no ho contis tot. No, ben alerta. Els protagonistes en Max Seal. Sí, efectivament. Qualcú conegut? O... No. És un personatge inventat totalment. Ambientada a Bràfia. Bràfia, sí. I també trobarem parts de Mallorca a Bràfia o no? Sí, bueno, de fet Bràfia és un illa imaginari, no? Que a la novel·la sí que surt un mapa i està ubicada de vora molt a prop de les Balears i té bones relacions amb totes les illes de les Balears i té unes connexions molt especials també en el que és Menorca, però és imaginària. Però també podria ser qualsevol lloc del Mediterrani, no? De qualsevol illa del Mediterrani. Fas una presentació, n'has fet alguna, però fas una presentació dia 7. Sí, efectivament. Dia 7, a les 7:30, a Quarts Llibres. I, de moment, quina acollida ha tingut? Bueno, és aviat, no? És aviat per saber, perquè només no fa ni un mes que ha sortit i només fa 15 dies que s'ha distribuït. Però jo he llegit qualque ressenya, no? Que has sorprès que per ser la teva primera novel·la, no? Bueno, estigui tan bé. Jo igual d'aquesta... no em fa riure. Jo igual d'aquesta ressenya no l'he llegida en concret. Sí que n'he llegit d'altres que sí, que la posen bé la novel·la i tenint en compte que és la primera novel·la. A veure, jo tinc altres llibres, però no són novel·la, són llibres més d'àmbit socioeducatiu, que dins la meva tasca professional, el lleure educatiu, això ja havia fet bastantes coses, havia llegit una revista socioeducativa durant 10 anys, a més, però no m'havia atrevit mai, tampoc se m'havia passat per cap fer una novel·la. I què ha estat? Quin moment ha estat quan per decidir-te a fer-la? A veure, això d'ho coa, perquè això és del 2012, no? Que era un moment personal bastant complicat a nivell professional, no? I a nivell de sotrat d'aquestes coses sobtades que t'arriben a la vida, que te la canvien, no? I tampoc entrarem massa en això, però que necessitava ocupar-me un parell d'hores diaris amb algo que me fes concentrar. I vaig trobar que una novel·la podia ser un bon recurs i va anar bé, Sí. Compta molts fets per molts 5 cèntims, aunque no sigui molt, d'acabar la novel·la, per una mica per que vulgui llegir-la ja sàpiga, digui, m'interessa, la compraré, no perquè li caigui simpàtic. No. Això supos que també funciona així, no? El primer cercle de compradors és la gent coneguda, la família, no sé què. Evidentment. Com vendre un segur, això. Evidentment, sí. Deu ser algo semblant, no mai de seguros. No, tampoc, a veure. Sí, bueno, i també un cercle de coneguts, amistat, però que són lectors, normalment. O sigui, que no han comprat el llibre només específicament, sí que l'han comprat específicament, potser perquè és meu, però que són compradors habituals. Però per què haurien de llegir
Home, Lorena i l'inventor de paraules. home, perquè, no ho sé, fa mal dir-ho, que ho digui jo, però bé, potser no m'agradaria alguna cosa que surt, és prou que l'ha fet en Mats, no? Que és el Premi Nacional, però a part és un amic, i que des del principi me va animar a seguir escrivint aquesta novel·la. I ell defineix aquesta novel·la fora del cànon convencionals, amb és una investigació coral d'un grup d'amics improvisats per aquesta investigació, per aquest misteri. El misteri d'entrada en Lorena, que apareix morta dins la mà, no? I és un poc el fil conductor d'aquesta novel·la. Aquesta novel·la s'ajunten el que seria la vida quotidiana de qualsevol ciutat de vora el mar Mediterrani, o una illa, el que és la corrupció i la maldat que sempre és, malament l'escenari sigui un escenari com el Mediterrani, que sigui blau, que sigui clar i cristal·lí moltes vegades. I la trama se va desenvolupant a mesura que se van també descobrint fets, inclús que venen de molt enrere, d'un grup d'arqueòlegs francesos de Còrsega que descobreixen un misteri molt important, la Mediterrània, que està vinculat amb la seducció dels humans, i bé, ja tampoc ho contaré més, perquè no... A mi hi ha dues coses que m'han cridat l'atenció perquè te conec. Sí. No? Primer, que sigui en castellà, no? Això m'ha cridat l'atenció, i després... A mi també. I després que tu fas feina a una editorial, no? A 17 edicions, i el llibre l'edites amb una altra editorial. Efectivament. Bueno, aquestes dues coses m'han cridat l'atenció. Començaré per la darrera. Sí, jo som la persona que coordina l'editorial de 17 i com a tal la dirigeix també, i com a tal són la persona qui escull els originals que s'han de publicar. Llavors, juntament amb altres persones, però principalment jo. Llavors no m'apareixia ètic que jo mateix m'he triat jo mateix per editar-me. Això és el principal motiu. I el segon motiu és que a 17 duim una línia que de moment han decidit no fer narrativa. Per tant, encara seria més absurd que m'edités a mi, a més sense tenir col·lecció narrativa. El castellà, bueno, doncs, un poc en relació al que comentava abans, de com la motivació d'escriure, amb aquella situació tan especial que estic visquent, que necessitava ocupar-me, vaig decidir que si escrivia en castellà m'acostaria molt més, i m'acostaria molt més escriure, hauria d'ocupar més temps, i així va ser. I efectivament, perquè jo normalment he escrit sempre en català, i tot el que té la resta de llibres o de publicacions són en català, però mira, me va ajudar a haver de dedicar més temps, i això pues, crec que va anar bé. Tenc un convidat perdut per dins el bar. Tu creus que és normal? No. El pot trobar, aquesta casa, creus? No ho sé. La novel·la no el trobarem. Ara aniré a cercar. Bueno, doncs, escolta, l'haurem de llegir, ja està. Això estaria bé. Animes a la gent a fer-se escriptor, a escriure? Sí, a veure... jo no me considero... Més enllà d'una teràpia. Sí, clar que sí, clar. A més, ara crec que estem visquent un boom, que tothom expressa la seva creativitat, tant si és en xarxes com si és fora de xarxes, jo crec que sí. El que passa és que, a veure, hem de diferenciar. Jo no som un escriptor. He escrit una primera novel·la, però no som un escriptor. Som un autor d'una novel·la. Si em publico una o dues o tres més, que no ho sé, no en tenc ni idea, llavors sí que ja podríem fer escriure. Clar, escriure sí, clar que ho recomana tothom. Sí, escriure sí. Jo crec que escriure és una de les coses més profitoses per un mateix, no? A veure, jo quan vaig començar a escriure no vaig escriure en idea que se publiqués, no? Vull dir, això ho tenc claríssim. Va ser arrel d'enviar-ho a una determinada persona que ha estat duent la direcció editorial d'aquesta de Mil·lennium, que em va dir, ostres, doncs m'agrada i per què no l'editem? Molt bé. Doncs
Tia Maria, moltes gràcies. Que aquesta Lorena i l'inventor de paraules sigui tot un èxit. I si va bé, pues, que no turis. Que pots bon. Sí. Diuen que lo difícil és començar, però una vegada que ja has començat... Bueno, diuen això, ja ho comprovarem. Molt bé, moltes gràcies. Moltes gràcies per convidar-me.